rebut l'ordre judicial de tancar l'accés a la web del referèndum són Movistar, que va ser la primera que ho va reconèixer en resposta amb un client seu, Vodafone, que va ser la segona que va reconèixer, Orange també ho ha reconegut, que ha rebut l'ordre, i la quarta operadora, que és MásMóvil, també l'ha rebuda. Totes les quatre ho han rebut i diuen que l'estan executant i els seus clients, tant directes com indirectes, ho estan comprovant. Quan dic clients directes i indirectes em refereixo sobretot als usuaris, als clients de les operadores virtuals de telefonia, que totes les que operen a l'estat espanyol necessàriament han d'utilitzar la xarxa de mòbils d'una d'aquestes quatre companyies. Vull dir que l'accés a Espanya directe mitjançant mòbil està bloquejat. En canvi, l'accés mitjançant connexions fixes no sempre està bloquejat. Per exemple, hi ha operadores més petites com Parlem, Adamo, Gifi, que donen servei majoritàriament a empreses o són molt petites amb el servei que donen a consumidors, que no utilitzen la xarxa fixa de cap d'aquestes quatre operadores que han estat obligades a tancar l'accés, i amb aquestes operadores es pot continuar accedint per l'adreça normal. Quan dic l'adreça normal vull dir la que el govern va publicitar. Els usuaris que tinguin l'accés directe bloquejat, com hem explicat, tenen la possibilitat d'accedir-hi per vies indirectes.